Christensen amb Pedri. Pedri aguanta la Pedri, supera 3 homes amb una finta entre l'àrea, la dona per Gavi, Gavi amb Dembélé, la rematada, gol! Gol! Gol, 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 però l'inici de la jugada només està a l'abast dels elegits. L'inici de la jugada de Pedri és estratosfèric. L'inici de la jugada que fa Pedri és descomunal, és espaterrant, és un controlador del temps com pràcticament no n'hi ha cap al futbol mundial. Quina pausa, quin tempo, quin control de la situació. Semblava que la passaria, potser ho semblava. Semblava que s'aturava perquè no tenia clar què faria, potser ho semblava, però de cop i volta ha vist un forat entre 4 jugadors, ha fet una finta, un toc subtil i ha creat un espai immens al vell mig de la defensa matalassera, i a partir d'aquí la jugada feia baixada, ha aparegut a l'interior de l'àrea, l'ha donat a Gavi, obertura curta de Gavi a la zona del penal per Dembélé, la rematada de Dembélé i gol. Gol del Barça, gol de Dembélé, jugada majestuosa de Pedri. Atlètic de Madrid 0, Barça 1.